Vale, doncs vindré aquí. És la classe 9A? Oh, Déu meu! Què és això? És gòtica? No, és una emo. Qui és? No necessitem noies noves. Sí, i especialment no necessitem noies rares. No us puc sentir. És el 9A? Sí, és el 9A. A qui estàs buscant? Dima, està aquí per tu. Dima! Què? Nat, si us plau, agafa una altra dessuadora. Jo vull aquesta. Vinga, Diana, jo vull una dessuadora negra també. I què? Agafa la blanca. Noia, espereu. Jo vull la negra. Dima! Dima, és meva! Dima, estira! Dima! Eo, pareu ja! Eo, torna-me-la! Ei, no. Pareu, home! Pareu, ei, pareu! No. No! És meva! No. Arc, seu ja, va! Deixa! Va, dóna'm la bossa! No! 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 Dima! Eo, pareu ja! Dóna-me-la! Kep, dóna-me-la! Jolín! Dóna-me-la! Vinga, va, que pesat! Torna-me-la! Oh, vinga, torneu-me-la! Pareu, pareu! Ei! No. Pareu, pareu! No! Ei, no és just! Llença-la, Art! Dima! Ei! No! No! Pareu, pareu! Heu sentit a parlar d'una noia nova a l'escola? Quina merda! Espero que no vagi a la nostra classe. Ella és la filla del director de l'escola. Millor que vingui amb nosaltres. Au, la filla del director estudiarà amb nosaltres a classe. Haig de demanar-li de sortir. Nois, no sabem si anirà a la nostra classe o a la 9A. Estaria molt bé que vingués amb nosaltres. Si la filla del director estudia amb nosaltres, serem els més guais. Lialia, no ho entenc. No som els més guais, ja? Diana, som guais, però amb la filla del director encara ho serem més. I tant, sortiré amb ella i els nois de la classe moriran d'enveja. Veig que el meu pare no els hi ha dit als seus empleats que posin senyals a les portes per saber on està cada classe. Li hauria de dir... On està la meva classe? Bé, Nat, he decidit que vull un lleó. Juli, estàs boja? Et menjarà? Nat, el domesticaré. Vale, Dima, vindré amb tu i el lleó. Però jo sola no el muntaré. Diana, si ets tan covard, deixaré d'estimar-te, eh? Bé, vindré aquí. És el 9A, això? Oh, Déu meu, què és això? És gòtica? No, és una emo. Qui és? No volem noies noves. Sí, especialment no volem noies rares. No ho sento. És la classe 9A? Sí, és el 9A. A qui estàs buscant? Dima, està aquí per tu. Dima! Què? Nat! Escolteu-me, nois. Des d'avui mateix, jo sóc la directora aquí. El meu nom és Eva. Està clar? No, no està clar. Escolta, Eva, potser t'has equivocat de porta. Aquestes noies com tu no estudien a la nostra classe. Sí! Sí! Sí. Quin és el teu nom? Com vols que et digui? Diana. Per què? Escolta'm, Diana. Si no t'agrada algo, pots marxar i queixar-te a l'oficina de la tercera planta. Només vigila que no et passin fora de l'escola. Nat, has escoltat com li està parlant a la Diana? Mira-la! Que pujadeta! Dima, fes alguna cosa. No veus com s'està comportant amb Diana? Escolta, hi ha moltes oficines a la tercera planta. A quina haig d'anar? El meu pare treballa a l'oficina de la tercera planta i posa director de l'escola. Diana, crec que estàs en problemes. És la filla del director, si no ho entès malament. Oh, és la filla de Pet Carretca. Escolta, meva, ets una noia guai. Saps què? Jo sóc popular. Sóc la Lady Diana. No vols sortir al meu canal?
també m'agradaria preguntar-te si el teu pare és el Peter Radionovic. Tens un canal? Quants subscriptors? 5 milions? Jo tinc un canal amb 25 milions de subscriptors, així que qui és la popular aquí? Ostres! Merda, nois! Qui és aquesta? Qui és ella? La filla del director? I crec que és una blogger popular. Sí! Com et dius? Dima. No ho entenc. Què passa? Escolta, Dima, a partir d'avui, tu portaràs la meva bossa. D'acord. Dima, espero que no portis la seva bossa. Tranquil·la, només fingiré. Dima, què et passa? Merda, tinc la sensació que comença una etapa interessant. La classe 9A són molt afortunats. Tenen una companya de classe que és la filla del director. Potser no són tan afortunats. No la coneixem. Ah, desitjo que surti ja. Vull sortir amb ella. Nois, encara tenim una oportunitat. Farem que es creui amb nosaltres. Us ho dic. Oh, Déu meu, està venint. És molt guai. Art, t'agrada? En sèrio? És guai? Què mireu? Tinc monos a la cara? Qui ets? No ho veus, Iana? És la nova! I nosaltres som els antics. Som la colla. Art, vés a trobar-la. Ho has estat desitjant tant? Està clar. Sou de la classe 10G? Maruixa, no vull anar cap a ella. És estranya. Té els cabells rosats i les malles esqueixades. És realment la filla del director? Art, si no fos perquè és la filla del director, ningú la deixaria entrar així a l'escola. Bé, em presentaré. Soc Art, de la classe 10G. Però, Diana, no t'enfadis. Dima, ni te m'acostis. Porta la bossa de l'Eva. Tiemka, del 10G? M'agradaria conèixer-te, però m'agrada un altre noi. El Dima, de la classe 9A. Què? Escolta, Dima, tallo. Ves a portar-li la bossa a l'Eva. Art, ens proclamo parella. Sortiries amb mi? I tant, Diana, ho faré. Art, no em referia a tu. Art, estàs d'acord? I tant, sí. Ei, Art, que te n'has oblidat? Diana, era una broma. No m'agrades gens. Surt! Que tothom em miri. A l'Eva, a mi. Aquesta Eva és molt rara. M'està posant dels nervis. Mira-la. Una blogger amb 25 milions de seguidors? Vull veure què fa. Escolteu-me bé. A partir d'ara, sóc la directora i espero que tothom hagi entès que sóc la filla del director de l'escola. Està bé? La nostra colla es separarà per culpa de l'Eva? Iana, no et posis nerviosa. Escoltem-la. Iana, no et preocupis. Només li portaré la bossa i fingiré que ella m'agrada. Esclar que t'agrada. Ella és la filla del director amb 25 milions de seguidors. Tot està clar. Dima, merda. Tant de bo no hagués vingut a la nostra escola. Sí, i tant de bo no vingués a la nostra classe. A què espereu? És hora de dinar a la cantina. Qui em demanarà el menjar? Algú vol ser el meu jo. Amic? Jo! Sí, jo! Ja ho sabia. Tothom vol ser amic de l'Eva. Escolta, meva, que siguis la filla del director no vol dir que tothom vulgui ser amic teu. I els 25 milions no serveixen de res. Està clar? Diana, sóc la filla del director i aquí seré qui mana. Ja ho veurem, Eva. Jo no et serviré. M'és ben igual el que pensis tu. Els qui no són els meus amics no duraran gaire aquí. Merda! Però no passa res. Ja m'inventaré alguna. Li ensenyaré a l'Eva quin és el seu lloc. Doneu m'agrada i subscriviu-vos al canal. Oh, Déu meu! Adéu a tothom! Oh, Déu meu! Què és això? És gòtica? No. Diana, és amb problemes. És la filla del director. Art, és la filla del Pep Carret. Bé, em presentaré. Soc Art, de la classe 10G. Qui ets? No ho veus? Ella és la noia nova. I nosaltres som... Nat, has sentit com parla la Diana? Mira-la! I què manaire, ella! Dima, fes alguna cosa. Per què es comporta així amb la Diana? Escolta, hi ha molta...